Com a moltes escoles, l'espai de pista és el protagonista dels patis, deixant en segon terme els nens i nenes que no volen jugar a pilota. Això, de vegades, pot crear conflicte entre els nens. El conflicte, en aquest cas, se'ns presenta a l'Escola Infantil i Primària Pilarín Vallès, situat a Les Fonts, municipi de Sant Quirze. La proposta de Som entre Natura consisteix en crear diferents espais on els nens puguin desenvolupar diverses activitats i diferents maneres de relacionar-se entre ells a través de nous espais. La idea és dividir el gran pati de primària a partir de 4 maneres de concebre la natura. Primerament, ens situaríem amb la natura urbana. Natura urbana, situat a l'accés d'un dels edificis de primària, donant pas a un espai acollidor per la recepció entre alumnes i pares. Clariana. El trobem entre la pista de futbol i l'accés al recinte, donant pas a un espai amb ombra on poder xerrar i dibuixar. Natura artificial, on la natura és creada a partir d'arbres de ferro que ens fan de sostre a la gran àgora del pati. A través d'una sèrie de grades, creem un espai d'actuació i divertiment per a nens i professorat. Natura salvatge. La trobem a l'espai més amagat, on la natura és la protagonista del joc, en tots els aspectes. A través d'aquest projecte, aconseguim aprofitar amb molta més efectivitat tot l'espai que ens ofereix aquest pati, tenint en compte que gràcies a les diverses activitats que es poden dur a terme, cap dels nens es quedarà sense saber què fer. And as I wake up from this crazy dream, I hope that things remain as